valida l'agenda que lea de Palafrugell, adaptació del llibre Llegendes de Mar de la Costa Brava, d'en Miquel Martí. L'Ernest Morató Vigorós escriu aquesta llegenda a Coses de Calella de Palafrugell i diu que són casos verídics que cauen de ple dintre de les anècdotes de les llargues campanyes dels corallers de Calella. Ells cercaven coralls lluny de casa seva i en contacte amb pobles i gent de països llunyans. Va sonar el cor marí. Els corallers van recollir la xarxa en silenci. Van carregar la corallera, els bruixons i les receles i van remar fins al vaixell. Tots havien patit, estaven cansats i tots es coneixien. Eren de Calella de Palafrugell. Què hi ha avui per sopar? Bastina amb patates i aioli. Mentre el cuiner preparava l'alioli, va veure que algú s'apropava. A la fi, va descobrir una persona del país que tafanejava i olorava el sopar. Vine, acosta, no tinguis por, som gent pacífica. Era un home jove amb els ulls ben vermells, com el foc de l'infern i que patia d'alguna infecció. Ell va mostrar els seus ulls fent cara de molt dolor. No pateixis, que hi tinc un bon remei. Guaita, et poses una cullerada d'això a cada ull i demà estaràs com nou. Els cullerers de Calella no paraven de riure. Durant tot el seu sopar parlaven sobre l'efecte de l'alioli en els ulls del pobre africà. No sabien de les bondats curatives de l'aioli. Voleu dir que no n'hem fet un gran massa? Heu vist com tenia els ulls, pobre noi? Un cop sortit el sol, uns crits el van despertar. Era l'home dels ulls vermells. També en els atacs dels africans varen fugir cap al vaixell. Ell alçant els braços mostrava dos pollastres ben grassos. Ell volia que els vaixells tornessin cap a la platja. Aquest africà s'ha tornat boig. Està sol i potser ens vol dir alguna cosa. No ens costa res arribar a la platja. Ja baixaré jo, no tinc por. L'home africà el va rebre tot content amb els dos pollastres. El cuiner va veure que els seus ulls estaven completament curats. Els dos pollastres eren un regal d'agraïment. L'alioli havia curat els seus ulls, tot una sorpresa pels corallers de Calella de Palafrugell. Moltes gràcies, bon home. Ens mantenem molt contents als teus grassos pollastres. Visca l'aioli!